Zurrendal Melis eskolan espazio berezi bat ireki berri dute, izan ere antolatzaileek adierazi digutenaren arabera hemen alboko kale garrantzitsu batean, Maragai kalean, bertzeak bertze, Polizia Nazionala bertan zegoen jendearen kontra kargatzen hasi da eta adineko jendea babestu asmoz espazio berri hau ireki berri dute. El resto d'Espanya ens apoya una miqueta, cosa que no ho fan. I nosaltres el que volem la independència. Home, jo amb totes les... com ho estic vivint, amb tota l'emoció del món, sí. La gent gran, com tu dius, que jo estic impactada de que m'han vist com a gent gran, m'han agafat i m'han portat a aquell sòtano que em sembla perfecte, com a protecció. Això és meravellós. La gent jove està dalt i nosaltres, amb cadiretes de guarderia moltes, estem aquí venint a fer el que volem fer. Jo tinc que aclarir una cosa. Jo, quan va començar tot aquest procés, d'entrada, ho feia meu, naturalment, no sóc catalana, tinc una germana a Bilbao, precisament, i estic informant-la totalment, però em vaig anar implicant a mesura que vaig veure el que estic veient. Jo pensava que això era una moguda més, d'alguna manera. No pensava votar, d'entrada no pensava votar, i quan vaig veure en què s'estava transformant això, quan vaig veure el a por ellos o això em va fer moltíssima ràbia, no sent d'aquí que he vist des de l'any i mig, i tinc 65 anys, i això em va fer un sotrac que vaig dir, fins aquí hem arribat. O sigui, jo ara estic aquí per votar el que em doni la gana, però crec que ningú ja amb el segle XXI té el dret, encara que després no surti res, que la gent vegi que la gent vol la llibertat, no perdre la llibertat que ens ha costat tants anys, encara que després no serveixi per res, només la imatge que tenen que veure de gent gran, pacífica, que volem la llibertat de fer el que ens dóna la gana, i aquí estem tots protegint-nos, la gent jove a dalt ens cuida, ens van orientant, veiem que la gent no té ganes d'agressió, no volem que ningú carregui contra un poble pacífic, treballador i preciós, que ens ha acollit a mi, en aquest cas, que el meu fill ha nascut aquí, que està fora a telèfon amb mi, dient-me tranquil·la que estic veient que la moguda que hi ha, estem aquí fora, i tot això és impactant. I crec que servir d'exemple, sobretot, que som gent pacífica.